Per començar amb el primer dels blocs funcionals, el d'activitats, que complementarem també amb el de documents, torno a la fitxa de l'Adoración Toribio, que és la persona que m'ha agafat com a exemple d'aquesta presentació. Més enllà de la seva relació que pot tenir amb les nostres organitzacions, tenim aquí un mòdul que ens permet incorporar documents. La capacitat d'incorporar documents a Sinergia va en dues línies. Una és la capacitat de pujar directament documents, de seleccionar l'arxiu i pujar-lo dintre del CRM. Podem pujar documents, podem categoritzar-los, posar-li estats, categories, dates de publicació, subcategories, etc. I també podem vincular enllaços. Si esteu treballant amb eines en el núvol, esteu treballant amb un Google Drive, esteu treballant en un Nextcloud, esteu treballant en un entorn, podríeu vincular l'enllaç i, per tant, des d'aquí, quan cliques, estaries accedint a aquest document que possiblement és compartit, que possiblement es pot treballar de manera síncrona, etc. Primer bloc, capacitat d'incorporar documents dintre del CRM. Aquest bloc, tant aquest com el d'activitats que de seguida veurem, veureu que apareix sovint dintre del CRM, també apareix a subvencions, també apareix en esdeveniments, perquè permet, diguéssim, vincular documents a molts punts diferents del CRM. Aquest bloc d'activitats el que ens permet és el registre del dia a dia, de l'activitat del dia a dia dels vostres equips. Reunions, notes, trucades, com veieu aquí. Això ho puc registrar directament des del subpanell, com en qualsevol altre mòdul del CRM. Si vull generar una nota dintre de vull generar una tasca, vull generar una nota, vull generar, com veieu aquí, no? Tenim diverses possibilitats de creació. Quan jo programo una trucada, puc programar una trucada sortint per la setmana vinent, per l'Adoración Toribio, per qualsevol tipus de... I fins i tot la puc assignar a unes altres persones dintre de l'equip. Això us permet que aquesta persona rebi un avís, que rebi un avís de que ha de fer una trucada a l'Adoración Toribio i que pugueu fer tot aquest seguiment. Quan has completat aquestes activitats, directament passant a l'historial, en el moment que tu tanques una d'aquestes activitats, doncs queden registrades en l'historial de contactes que hem tingut amb l'Adoración Toribio. En tots i cadascun dels blocs funcionals tenim dues maneres d'accedir-hi. Una, com dèiem, des dels mòduls, ara ja tenim l'historial i no la tenim en l'activitat, o des dels mateixos blocs. Puc generar des d'aquí trucades i visualitzar totes les trucades, sempre quan tingui permís per veure-les, òbviament, de la mateixa manera que les reunions, que les tasques, que les notes, de qualsevol tipus d'aquestes activitats. També podem, i és un element força interessant, visualitzar com a calendari. Nosaltres podem visualitzar en un calendari totes aquelles accions, totes aquelles trucades, reunions i sessions, que veurem més endavant, que es poden registrar al CRM i fins i tot compartir-lo amb nosaltres calendaris. Jo puc veure el mes personalment o puc veure'l com a compartit. Jo puc tenir tota la llista d'usuaris de la meva organització i visualitzar totes les accions. Insisteixo, sempre en funció dels permisos. I, per tant, puc saber que tinc unes sessions, puc saber que tinc una trucada pendent de fer, puc saber que tenim, l'Adoración Toribio tenia una trucada el dijous 6 de juliol o que hem de lliurar les factures i una tasca en aquestes dates o que hi ha una sessió del club de lectura en aquest moment. En definitiva, mòdul de documents, complementar informació en qualsevol lloc del CRM, mòdul d'activitats, eines per la gestió de l'equip dintre del mateix CRM.